Ibáñez, ets el vicepresident dels internacionals de Focs de Sant Joan. Estem aquí? Aquí estem a Vilafranca. I tot això... I això, és la festa de Sant Joan, i tenim una cosa particular aquí, és que tenim un petit llum d'oli que tot l'any crema a la Casa Pairal a Perpinyà, al Castellet. Sí, sí. I això puja el dia antes del dia de Sant Joan, que és demà, puja el Canigó. A la punta del Canigó, tots els pobles de Catalunya han portat petits paquets de flama, de fusta i tot això per poder fer una llamarada allà dalt. I a les 12 de la nit s'alluma el foc i aquesta petita flama torna a baixar i tots els pobles després venen amb lampes. Tots els pobles de Catalunya Nord? De Catalunya Nord, Catalunya Sud també, València, també cap a Provència, tot això. Tothom ve amb la seva petita lampa i aquesta flama passa de foc en foc. I així tothom amb la mateixa flama, aquest llum d'oli, pot allumar el seu foc. És germanor, amistat i pau. I aquí tenim la flama... I aquí tindrem la flama del Canigó. Aquí tindrem la flama del Canigó que s'encendrà d'aquí un ratet, estan arribant. Són muntanyistes que baixen la flama d'allà. I aquí qui ho organitza? Aquí és organitzat per el municipi de Vilafranca i per l'UNESCO, perquè estem conjunts amb Montlluís. D'aquí 3 hores d'aquí, Montlluís farà la mateixa cosa a Cerdanya per l'Andorra, per tot el conjunt de l'altre costat també, costat de Puigcerdà, d'Hivert, tot això. Molt bé. Mira, estan arribant. Està arribant la flama. La flama que baixa del Canigó i aquesta tarda baixarà per Perpinyà. I així de mà en mà el foc és el mateix. I estem milions de persones ara a fer això. En 64 érem 5. 5 persones. 5 persones. Per tant, suposo que també les escoles Bressol hi han ajudat, no? Aquí tenim les escoles de Bressols de Prada. De Prada. I a Font-romeu? Font-romeu, que és una escola nacional. Ne vous brûlez pas, si vous avez besoin d'un pompier, vous le dites. Attends, on va la poser là sur le... Ça sera plus facile. Attention droit. Molt bé. Visca la flama! Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca Catalunya! Joël, c'est un bon moment ça. Chaque année, on colore Villefranche. Chaque année, c'est juste avant d'attaquer l'été où là après on y perd parfois notre âme. Là on sent quand même que le touriste qui est là aujourd'hui, il est impliqué dans l'affaire, les autochtones, les villages voisins, voilà, c'est une fête collective. Cette flamme, c'est pas n'importe quelle flamme. Non, celle-là, non, elle a été maintenue vive toute l'année au Castillet. Et puis ils ont marché, couru, elle est remontée au Canigou. Il y a eu tout un processus. Chaque village amène ses fagots avec des petits poèmes, des messages de paix. C'est pacifique et c'est collectif et c'est universel.
Ça chauffe, moi j'adore que ça chauffe, moi. J'adore que ça chauffe. Il y a un message, un message de la flamme. Sí. Anem a dir el missatge de la flama del Canigó, el foc de Sant Joan 2011. La flama que acollim aquest nit fa mig segle que brilla a casa Pairal, encaminada al cim del Canigó i és regenerada amb un centenar de feixos a tota Catalunya i de més enllà. Baixen a la plana, es multiplica. Més la compartim, més augmenta el seu esclat. Sempre més lluny. Es propaga a altres horitzons, a altres països. La flama del Canigó és en ciment que ens uneix. Participant en aquesta tradició, el nostre poble afegeix un anell en aquesta cadena fraterna dels fonts de Sant Joan. Reforça així l'ànima popular de tot un poble arrelat a la seva terra i que vol mantenir viva la seva cultura, la seva llengua, la seva identitat i els seus costums. Amb els colors sang i or, la flama del Canigó es converteix en un símbol de pau, d'amor i de fraternitat que s'obre a tota Europa. Visca la flama! Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca la Bressada! Ara anem a cantar tots junts. Els homes venen aquí per cantar i les dones també per cantar els segadors. Veniu aquí tots. Il va prendre votre sac. Toni, Jau. Matías, ¿no? La letra. Ah, Jaume. Sí, Il y a les paroles. C'est là, ils ouvrent la tête, ils ouvrent la tête. Là, on va la plier. Si no dones les paraules, sí. De cap. Catalunya triomfant, tornarà a ser digna i plena, endarrere aquesta gent, tan ufant i tan superba, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta, quan vingui un altre juny, es volem ben bé les eines, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Que tremoli l'enemic, enveiem la nostra ensenya, on tremol les vigues l'or, quan només seguem cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca la flama! Viva Catalunya! Visca Catalunya! Ara anem a ensenyar a la gent que participa en aquesta festa. يعني كنت عندي شنطه السكر